pujar a dalt la Tosa per parlar amb l'Eloi Cordomí, però hi ha molt mala visibilitat, el temps està complicat i, Eloi, millorarà el temps de cara al cap de setmana? Hola, Anna. Doncs a veure, tindrem un cap de setmana molt, molt canviant, però sí que tindrem estones aprofitables. Això sí, amb vent, amb pluja, i la bona notícia és que tindrem un bon tou de neu que caurà, com a mínim, a les cotes més altes. Perfecte. Ens podries detallar una mica més la previsió d'aquests dies que venen? Clar, hem de tenir en compte que aquest cap de setmana ens passaran dues borrasques. La primera, la nit de dijous a divendres, i la segona, la nit de dissabte a diumenge. Però entre mig hi haurà molts moments de sol i de temps agradable. Llavors, aquest dijous al vespre començarà nevant molt amunt, cap als 2.200 metres. Però la idea és que vagi baixant la temperatura i divendres al matí la cota de neu s'acabarà situant cap als 1.800 metres. Segurament nevarà fins al migdia de divendres i després ja s'aturarà. Compte perquè farà vent i l'ambient serà fred. Dissabte, matí, amb sol, i a la tarda tornarà a passar el mateix, tornarà a arribar un front que farà que el cel s'ennuvoli, que arribin algunes precipitacions, primer amb cota de neu molt alta de 2.200 metres el dissabte a la tarda, però després anirà baixant ràpidament la cota de neu i se situarà cap als 1.600 metres. Diumenge el temps serà molt més tranquil, les nevades segurament cauran a l'extrem nord del Pirineu i aquí a Masella tindrem moltes més estones de sol, vent això sí, tant dissabte com diumenge, potser algun floc de neu que arribi empès pel vent, i això sí, diumenge caldrà abrigar-se perquè l'ambient serà més fred. Perfecte, ens abrigarem. I algun altre consell, a part d'abrigar-nos de cara al cap de setmana? Clar, i el consell que et diria és que entremig de totes aquestes borrasques que he explicat, també hi haurà estones de sol, i les trobarem al matí de dissabte i sobretot també durant el diumenge. I ara et torno a demanar d'avançar-nos una miqueta i una mica de previsió per aquestes festes de Nadal que s'acosten. Mira, segurament durant aquestes festes no nevarà gaire, com a mínim durant la primera setmana. S'espera un temps tranquil, però a partir del dia 26-27, a partir de Sant Esteve, les temperatures podrien començar a baixar. Així que bones notícies també perquè arriba el fred. Perfecte, moltes gràcies, bon Nadal i ens veiem passat Sant Esteve. Igualment, bon Nadal i bona esquiada. I a tots vosaltres, molt bones festes, molt bones esquiades i ens retrobem la setmana que ve.